tonto, estem sentint l'efecte Brown. Dan Brown. Mira tu, fas així. I de sobte et surten aquestes coses. Mirando al mar sentir que estaba junto a ti, mirando al mar. Aquestes són les coses que passen quan estàs tractant de cercar un algoritme que generi prosperitat que te faci arribar en nanosegundos a la prosperitat, com una mena de nanonegoci. Aviam, si fem com l'Enci Tancado, que va trobar com arribar a 10 elevat a la 120.